i aquí en veig bastants, sabem d'on venim. Sabem d'on venim des del punt de vista de règim polític. Venim d'una dictadura. Em sentiu tots bé? Sí? Jo sí, vale, jo crec que sí. Venim d'una dictadura, d'un règim dictatorial, absolutament, que va costar molt de vèncer, o millor dit, desgraciadament es va morir al llit el dictador, però en qualsevol cas els que la vam viure, la vam patir, i la vam patir d'una manera molt extraordinària, doncs, bueno, ens semblava que sortíem d'una negra nit i que albiràvem un nou futur amb una democràcia que preteníem avançada, que preteníem ser nació de nacions, que preteníem tenir reconegut el principi d'autodeterminació, i tot això generava grans elements, òbviament, d'il·lusió i d'esperança. Val a dir que en aquell moment l'esquerra social, que Catalunya dominava fonamentalment el PSUC... Nos volvemos a ir porque le han dado un juego que dentro no es el juego. Passa alguna cosa? No, no. Puc continuar. És que he sentit una veu estranya i sí. per això ho comentava. Bé. Val a dir, deia, que en aquell moment l'esquerra social política, que era bàsicament el PSUC, que era el famós el partit que tots el coneixíem com a tal, doncs no ens vam saber adonar de que amb l'acceptació de la transició, o en altres paraules, de la reforma en lloc de la ruptura, amb l'acceptació d'aquest element i amb l'acceptació de fer els pactes amb els nous demòcrates, deixeu-m'ho dir entre cometes, i d'acceptar la monarquia com a element, doncs, substancial del règim, i que obviàvem, en definitiva, el referèndum monarquia república, amb tot això no ens vam adonar o no en vam saber prou, i per això jo l'altre dia feia una conferència amb jovent i els demanava explícitament perdó. I ho reitero, jo demano perdó a tota aquella gent que d'alguna manera, tot i que tots érem rupturistes, on se semblava que érem rupturistes, al final ens vam deixar engalipar per la realitat i ens vam deixar, en definitiva, imposar una reforma que al final estava controlada per la mateixa gent de sempre, per aquest deep state que n'hem parlat tantes i tantes vegades, aquestes famílies, entre les quals hi ha un centenar de famílies benestants catalanes, també val a dir-ho, però que unes famílies que d'alguna manera pràcticament des del segle XV s'han anat perpetuant en allò que és l'alt funcionariat i el deep state, allò que en definitiva significa controlar la política i l'aparell financer de l'Estat, el butlletí oficial posteriorment i en definitiva tot allò que vol dir control de l'Estat en la seva essència. I això no ens en vam adonar, i aquesta gent que va saber, perquè sempre, mira, el deep state, insisteixo, des del segle XV i fins i tot alguns diuen que abans, sempre ha sabut controlar la situació. I fins i tot hi ha hagut a vegades que ha hagut de canviar de règim. I tant li ha fet anar de la dictadura a la dicta blanda, de la dicta blanda a la república, és a dir, sempre que li ha fet servei, sempre s'ha anat situant en la millor situació per treure'n el benefici, perquè en definitiva són una classe, una casta absolutament extractiva. I, per tant, com que són una classe casta extractiva, sempre han fet el que els ha convingut. Fins i tot jo diria que la democràcia va venir com va venir en aquest país l'any 78, perquè, en definitiva, ja els hi convenia, perquè la situació econòmica la tenien com la tenien, perquè la situació democràtica la tenien com la tenien, perquè Europa ja començava a apretar, perquè el seu líder i dictador se li anava acostant a aquell fi biològic que ells sempre deien finament, el fi biològic d'excel·lentíssimo generalíssimo, doncs es van adequar. Ara, evidentment, van guardar absolutament els ous de la serp del feixisme dins de l'Aliança Popular i després del Partit Popular, i no van tocar ni un pèl, i aquest va ser el seu gran èxit, del que era la policia i la justícia, que en definitiva han sigut el que els perpetuava en el poder i els que eliminava la dissidència. Aquest ha sigut la clau de volta de tot plegat
d'aquest d'on venim. Venim d'això. Ens agradi o no ens agradi. Aquí podem, a més a més, afegir moltíssimes consideracions, però insisteixo, tampoc em vull allargar perquè vull donar peu també a un possible debat posterior. Però d'on venim, realment d'on venim, és d'aquí. Què ha passat després? Home, que en el moment en què tu acceptes la transició i acceptes, per tant, que hi hagi en el sotogoverno, hi hagi tot aquest control i evidentment, molt bien, quan es deia el atado y bien atado, els que érem d'esquerra ens sortia el somriure per sota el nas. I parlàvem de Juan Carlos el Breve. I dèiem que això era una tonteria d'aquest vell decrèpit i del que es pensa en aquesta gent. I efectivament, era atado y bien atado. I realment controlaven la situació. I la van saber controlant. I són els mateixos que en el seu dia van entrar a la OTAN el 82 perquè els interessava i el 86 van obligar el Felipe González d'aquella famosa campanya de referència a la OTAN sí o sí. I que, en definitiva, sempre han anat controlant. Controlen els tempos, controlen les grans decisions, controlen la manera de fer, com s'ha d'actuar. Tot això ho tenen absolutament controlat. I és amb aquesta gent amb què ens estem enfrontant. No oblidem mai que és amb aquesta gent el que Catalunya sempre s'ha enfrontat des del 1714 i avui encara s'hi està enfrontant. No són els castellans o els que diuen a por ellos, a Càceres, o el que són en definitiva gent absolutament manipulada per aquesta altra gent. És aquesta altra gent la que és Espanya. És aquesta altra gent la que controla perquè en definitiva Fraga, que era un home que tenia l'estat al cap, i recordareu l'anècdota que explicava el Puigdemont en un dels seus últims llibres, que deia que havia parlant en un dia amb el Westringer, li va dir que el Westringer li va comentar que volien organitzar un congrés, no sé si fundacional, del Partit Popular a Barcelona. I el Fraga li va contestar literalment, Barcelona no, Catalunya és tierra ocupada. I això demostra el tarannà, l'ADN i tot plegat. I aquí estem, aquest és el nostre, i si no entenem això, no ens en sortirem mai. Per tant, hi ha una transició, no hi ha ruptura, hi ha reforma, i de passar del nació de nacions que nosaltres aspiràvem i el reconeixement de les nacionalitats històriques, Galícia, el País Basc i Catalunya, i que ens pensàvem que hi hauria un referèndum d'autodeterminació, perquè en definitiva Espanya havia signat el Tractat Internacional l'any 77 i ens pensàvem que amb allò aniria a missa tot plegat i que en definitiva ens reconeixerien aquest dret d'autodeterminació, va resultar que aquell somni, aquella va ser una nit d'estiu, va ser un miratge, perquè l'any 81, escassament 3 anys després, es produeix el cop d'estat, tothom ja està clar que va intervenir directament el rei Joan Carles, primer, i efectivament allà es va acabar tota la història, es va acabar la Nació de Nacions, es va imposar la LOAP l'any 82, va entrar el Café para Todos, i aquell somni de democràcia, de sortir de la nit del franquisme i passar d'una dictadura a una democràcia, es va esvair absolutament. Per tant, durant tot aquell temps no passa res, la policia i la justícia queden absolutament indemnes de tot aquest canvi, contràriament a el que han fet a sempre a tots els països d'Europa, que quan han sortit d'un període de nazisme i de feixisme, automàticament han fet absolutament una depuració dels seus aparells de l'Estat. Parlem d'Alemanya, parlem d'Itàlia, parlem de tants llocs que a tota petit vernís de feixisme i d'autoritarisme queda radicalment eliminat. Per què? Perquè la societat pretén la seva renovació i la societat pretén reivindicar tot allò que vol, que és la democràcia autèntica. I, per tant, si legalitza el nazisme, si legalitza i es depura tots els aparells de l'Estat. Aquí no es fa. Aquí no es fa absolutament res de tot això. I per això som on som. I llavors, quin és l'altre gran fet? Després de la transició, passant per el cop d'estat del rei de l'any 81, què ens arriba després? La sentència de l'Estatut. Ja vaig cremant una mica tapes, però òbviament anar més de pressa. Però la sentència de l'Estatut és, per mi, és el final de la transició. El final definitiu. La sentència de mort. El certificat de defunció.
l'estatut, recordeu que el Pere Drollo, que el catedràtic de Sevilla, que el Lluís de Carreras el coneix molt bé, el Pere Drollo diu textualment en el seu moment que allò és un cop d'estat, perquè trenca el pacte constitucional de les autonomies amb l'estat espanyol, i concretament de Catalunya amb Espanya. I en el moment en què es trenca aquest pacte constitucional de l'autonomia, de la relació autonòmica entre Espanya i Catalunya, o entre Espanya i una autonomia, és evident que ell ho qualifica com un cop d'estat, com així va ser. I a partir d'aquí comença una altra situació en la que, efectivament, des d'aquí Catalunya, l'independentisme creixem exponencialment. Realment ja tothom considera una pàgina passada la relació amb Espanya, entén que amb Espanya no hi ha res absolutament a fer i que el que cal és reivindicar i prosperar en la lluita i en la recerca d'un país nou. I això és el que tenim a partir del 2010. I aquí hi ha un element importantíssim, que és quan arribarem a l'autoritarisme que avui tenim. I és l'estat, aquest deep state al qual abans em referia, que se n'adona. Se n'adona, entre altres coses, que l'exèrcit, que era el que constitucionalment estava absolutament obligat, perquè recordeu que l'any 78 i el 77, els que sou grans, per dir-ho d'alguna manera, com jo, recordareu que hi havia el moviment de Sabres, que el Soler Tura va explicar el famós tema del sobre, que el Roca va explicar l'anècdota quan va anar amb una reunió amb la Junta Militar a explicar el que estaven fent amb la Constitució, etc., en aquell moment que estava en plena discussió, en plena efervescència, quan el que l'havia convidat, que era el màxim mandatari, el va acompanyar a la porta, li va dir textualment: senyor Roca, está muy bien esto que nos ha explicado, pero sepa una cosa, si ganen los de ustedes, les fusilaremos. És a dir, que aquest era l'ambient i la situació en la que en què es vivia en aquell moment, que tots més o menys ho recordarem. I, per tant, aquell exèrcit, quan entra a la OTAN l'any 82 i 86 després, quan es refrenda, és evident que passa ja a tenir un cert comandament de l'Aliança Atlàntica. I a partir d'aquí, les barbaritats que estava disposat a fer, i encara algun avui reivindica dient hemos de fusilar a 27 milions de persones, aquella manera d'actuar ja queda marginal a el que és les forces armades de la Unió Europea. I, per tant, es va diluint aquesta funció que es havien reservat en la Constitució de preservar la unitat de la pàtria. O, si més no, el deep state aparentment no li sembla que en tindrà prou, o no li sembla que podrà manipular-lo suficientment perquè faci allò que ell voldria, que és bombardejar Barcelona cada 50 anys. I com que això ja no és l'exèrcit que ells tenien i que havien creat i que havien motivat, n'han de buscar un altre. Un altre exèrcit no convencional, un altre exèrcit que no té armes, però que ha d'esdevenir amb l'autèntic defensor de la unitat de la pàtria. I quin és? La justícia. I com que la justícia no l'han tocada ni un pèl, i la justícia no s'ha depurat en absolut del feixisme, estic parlant de la justícia, quan em refereixo a la justícia, quedi clar que em refereixo a la cúpula. És a dir, els jutges de primera instància i d'instrucció, als quals molts d'ells els admiro extraordinàriament, perquè fan una feina amb pocs mitjans extraordinària i que són gent absolutament preparada i gent absolutament generosa a l'hora de dedicar-se en allò que es dediquen, no tenen res a veure. Sempre hi ha alguna excepció, perquè els que pugen també des de baix, òbviament, també són de la mateixa corda, però en principi no tenen cap tipus de comparació amb el que és la cúpula. I quan parlo de la cúpula, evidentment parlo del Consejo General del Poder Judicial, parlo del Tribunal Suprem, parlo fins i tot del Tribunal Constitucional. Són gent que penseu que quan jo dic que no es va tocar i no es va depurar, penseu que el Tribunal d'Ordre Públic, que era el tribunal que perseguia amb més virulència i violència
a tota la dissidència política durant el franquisme, va passar en 24 hores a dins d'Audiència Nacional, ocupant la mateixa seu, i la major part de magistrats van quedar adscrits al Tribunal del Tribunal de Públic, van quedar adscrits a l'Audiència Nacional i van seguir jutjant a la gent a l'Audiència Nacional com avui els segueixen jutjant. Sense perjudici que alguns van ser traslladats per qüestió de plantilla al Tribunal Suprem. Però, en definitiva, perquè veieu el tipus de canvi inexistent que es va produir en aquest país en el moment de la transició. Per tant, ja posterior, quan ja el procés arrenca i el procés agafa volada, és evident que l'exèrcit que tenen ha de ser un altre, no absolutament tradicional, sinó un no convencional, i que què millor que tenir la justícia amb la col·laboració de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil per realment reprimir la dissidència. I de tot allò que és té un vernís de nacionalisme català, des del món de l'economia, des del món de la cultura, des del món de la llengua, des del món del dret a decidir, des de la independència, des del que vulgueu, de l'Estatut, qualsevol cosa que es remogui ho conflictivitzen, ho judicialitzen, i no és en absolut casual que judicialitzi la política. Aquella campanya, oh, és que judicialitza massa, no era en absolut casual, vistos els resultats i vistos per on ha anat, no era gens casual que el que s'intentés precisament era judicialitzar tot allò que tingués que veure amb el procés, que tingués que veure amb la reivindicació de Catalunya. I es judicialitza de tal manera que al final trenquen absolutament amb tots els esquemes del dret i de la llei. Absolutament amb tots. Ho hem vist amb el judici farsa que van fer dels presos, i ho hem vist amb tantes i tantes coses. Amb la repressió sistemàtica de la nostra manera de fer, la nostra manera de ser, la nostra manera de pensar, la nostra manera de parlar. Hi ha un atac frontal. Jo dic sempre que estem en guerra i que convé que entenguem que estem en guerra. Una guerra diferent, que no hi ha canons, sortosament, i que no hi ha pistoles, sortosament. Però és una guerra oberta. Una guerra oberta de l'Estat, del Deep State, en contra de Catalunya i tot allò que representa Catalunya. I això ho hem d'entendre. Perquè això ja també enllaça amb alguna altra qüestió que volia exposar, que és tot el tema de presos polítics, etc., i de la lluita que nosaltres hem fet durant aquest temps. Perquè a la meva manera de veure, i amb tots els respectes a tothom que s'hi ha jugat o que ha perdut moltes més coses que les que jo hagi pogut perdre, és evident que també hem caigut amb un parany, a la meva manera de veure. Jo dic sempre que honor i glòria a tots els presos polítics i els represaliats, per descomptat. Reconeixement absolut, solidaritat humana, caliu, suport econòmic, suport familiar, tot el que vulgueu, tot això i més. Per sempre més honor per ells. Ara bé, són baixes de guerra. I cap exèrcit s'atura per les baixes de guerra. Cap exèrcit, en el moment que té les seves baixes, para i es dedica a honorar les baixes i esperar que l'enemic l'ataqui. I això és el que ens ha passat una mica a tots nosaltres. Per bona fe, per mala fe, per intenció, sense intenció, no ho sé, no m'interessa. Però el cert és que vam passar de cridar a independència a cridar a llibertat de presos polítics. I després ens hem liat un munt de temps parlant del primer grau o del segon grau. I després parlem de l'indult i de l'amnistia. I Déu-nos en guard de dir que jo no vull l'amnistia. Per descomptat que exigeixo l'amnistia. I per descomptat que crec que tots nosaltres hem d'exigir l'amnistia. Però probablement l'amnistia no la tindrem sense independència. Probablement l'amnistia no la tindrem sense independència. I en qualsevol cas, com més a prop de la independència siguem, més a prop serem de l'amnistia. Per tant, això són coses que jo crec que no podem perdre de vista en quant a lliçons que ens dona la història cada dia. Llavors, a on som? Doncs, home, no em vull allargar més del compte i ja porto, pel que sembla, 25 minuts pràcticament. Som en un estat autoritari.
on no hi ha democràcia verdadera. Perquè la democràcia verdadera no és anar a votar cada quatre anys. La democràcia verdadera vol dir que hi ha estat de dret i que hi ha separació de poders. I si no hi ha separació de poders, com no n'hi ha a Espanya, no hi ha estat de dret. I si no hi ha estat de dret, no hi ha democràcia. Perquè la democràcia és respectar el dret de tothom, respectar la dissidència, respectar el dret d'autodeterminació, respectar les minories. Això és veritable democràcia. La democràcia, evidentment, té graduacions. Si a vegades hi ha centres d'estudi que diuen que la democràcia al món com a la primera, als Estats Units, la segona, la tercera, la quinta, la 17, la 154, és igual. I, efectivament, és un consens social de dir bueno, aquells estan millor o pitjor en drets humans, en llibertats, en reconeixement d'això, en reconeixement d'allò. Però nosaltres, com a ciutadans, hem d'exigir per descomptat la màxima democràcia possible. Jo a vegades deia, en xerrades que havia fet pel país, deia, escolteu-me, és que la democràcia, el segell de democràcia ens l'hem de fer nosaltres. Tothom aquí a Espanya, els que som, hem fet una família, ens donen un llibre de família. Diuen que el Jordi Domingo està casat, té fills, no té fills, patatim i patatam. I allò és el llibre de família. Jo puc demostrar millor que tinc un llibre de família. Ara, vosaltres creieu que pel sol fet de tenir llibre de família tinc una verdadera de família? Sortosament jo sí, però hi ha molta gent, i ho sabem, amb famílies desestructurades, etc., que de família no en tenen res, pobra gent. Per tant, el segell, el caràcter oficial de, és que vostè té una democràcia. Bueno, doncs miri, s'ha de demostrar. S'ha de demostrar. I a Espanya, i a més a més s'ha de demostrar cada dia. I Espanya no té democràcia. Això és absolutament irrefutable. I només la gent pusilànime o la gent malintencionada defensa o pot defensar seriosament, bueno, seriosament no, però pot defensar o defensa i vol defensar que Espanya és una veritable democràcia. Espanya no és una veritable democràcia. I per tant, jo no es dic que sigui una dictadura, perquè estaria molt pitjor, evidentment, la dictadura ens hi jugava amb la vida cada dia, segons el que havies de fer, o, evidentment, et podien posar a la presó amb molta més facilitat que fins i tot ara, o, evidentment, no dormies angoixat cada dia. Evidentment, amb una democràcia, encara que sigui autoritària com és aquesta, evidentment hi ha coses que es poden fer i hi ha coses que, des de l'ego, no et permeten fer, i sobretot el que no et permeten fer és ser independentista català. Dit tot això, jo em nego a ser pessimista en el que nosaltres, perquè ja he dit d'on venim, crec que he explicat mínimament d'on som o on som, sense perjudici que sé que soc conscient que aquí es podria explicar, el propi Lluís de Carreras, que tenim aquí, podria explicar centenars de coses més, i evidentment podríem, ja dic, fer un llibre. Però, evidentment, no és el moment i no és la circumstància. Però ja hem dit d'on venim i on som. Venim de la dictadura, som en un règim autoritari, clarament autoritari, i que ataca obertament una minoria, que és la catalana, i que la vol aniquilar literalment. Si ens poguessin fusellar, ho farien sense cap mena d'escrúpol. Aquesta és la pura realitat, desgraciadament. Llavors, i nosaltres, esclar, jo estic molt acostumat a parlar amb gent, i la gent que diu, oh, és que no hi ha res a fer, és que no sé què, és que no sé què... Bé, escolti, jo sóc optimista. Em toca ser optimista, però és que sóc optimista. Sóc optimista perquè, evidentment, m'ho miro amb una perspectiva històrica i no amb una perspectiva de 100 anys que jo no ho veuré. No. No estic parlant d'això perquè no cal mirar-s'ho així. El que sí que sé és que nosaltres, tots nosaltres, hem vist una evolució de l'independentisme des de fa 10 anys avui, que si ens ho haguessin dit fa 10 anys, diríem, no m'ho puc creure. Per tant, fora negativisme, fora pessimisme. I per què ho hem fet? Bàsicament per la ciutadania. Bàsicament, essencialment, per la ciutadania. Pel poble, per tots vosaltres. Per això s'ha aconseguit. Perquè en el seu dia vam decidir, entre tots plegats, posar l'alè al clatell dels nostres polítics. I els vam posar l'alè, i els vam seguir posant l'alè, i els vam seguir posant l'alè, i els vam anar empenyent, empenyent i empenyent.
I aquesta va ser la clau de volta. Que ells van fer grans coses, i tant que sí, però no les haguessin fet si no haguessin tingut l'alè de tots i cada un de nosaltres al seu clatell. Perquè no haguessin tingut cap necessitat. Ningú es vol suïcidar si ningú li obliga. Excepte els que, que estan malalts en un moment determinat o les circumstàncies els superen. Per tant, el suïcidi polític, que no és gens comú a l'ADN espanyol, ni tampoc al català, tot sigui dit, en general, és evident que ningú el vol cometre. I, per tant, el senyor Mas, per exemple, no es va despertar un dia dient mira, m'he convertit a l'independentisme i ara, a partir d'ara, tothom serà independentista com jo. No. El senyor Mas es va despertar un dia veient els carrers plens de gent reclamant la independència i defensant la llibertat del país. I, per tant, en aquell moment va haver de dir, escolta'm, o m'hi poso o ja puc marxar a casa. Però, com ell, molts altres polítics i de qualsevol partit, perquè, en definitiva, és la gent la que alimenta qualsevol moviment social, és la gent la que fa possible les revolucions, és la gent la que fa possible avançar. No n'hi ha prou amb un pamflet o amb un polític que digui ara aconseguirem que... No. Tot ha costat suor i sang. I quan algú diu és que això és impossible, te n'has d'oblidar, escolteu-me, som necessaris els que creiem que s'ha de tirar endavant. Som absolutament imprescindibles, fins i tot per aquests que diuen atureu-vos, atureu-vos, fins i tot per aquests som absolutament imprescindibles. Perquè si els que creiem en allò que pensem no tirem endavant, empenyem i estirem, els altres finalment diran, mira, guaita, ja no cal. Per tant, la nostra obligació com a ciutadans, si ens creiem realment que la nostra solució, jo la crec fermament, és la República Catalana independent, si això ens ho creiem de debò, si no volem canviar el paradigma, no ens queda altre remei que posar-hi tot l'esforç i posar-hi tot el nostre gra de sorra. I aquí val tot. I aquí s'ha de ser generós. I s'ha de comprendre perfectament que una senyora o un senyor de 95 anys no pot fer el mateix que un xicot de 20. I un senyor que es guanya molt bé la vida no pot fer el mateix que un aturat. I un senyor que, o una senyora que sé jo, que és un atleta, no pot fer el que no n'és, o millor del revés, el que no n'és no pot fer el que fa l'atleta. És a dir, etcètera, etcètera. A mi mateix, si demà em diuen t'has de pujar dalt a la punta de la Sagrada Família, penjar una gran estelada i amb això tindrem la independència, doncs no puc. No puc. Em cagaria les calces, perdoneu l'expressió. Tinc vertigen i només de pensar-hi ja tremolo tot jo. Per tant, A mi em poden demanar doncs això, fer una xerrada o anar a no sé on, a Sorrento, o tornar a la clandestinitat com vaig estar molts anys. Però el que no em poden demanar és pujar a dalt a la Sagrada Família a penjar una estelada. Això que ho faci un xicot de 20 anys o un escalador de 40, m'és igual, però que ho faci algú que en sàpiga i que pugui garantir l'èxit del projecte. Per tant, tots podem fer coses. I tothom ha de saber a quin vagó ha de pujar en el moment que el tren passa. I jo sempre a vegades amb xerrades deia, escolteu, poseu-vos cada dia al mirall i pregunteu-vos, quan estava el procés amb abolició, i em pregunteu, què puc fer, què no puc fer? Pregunteu-vos-ho, poseu-vos davant al mirall i dius, jo estic disposat a morir per Catalunya? Un dia diràs que sí, un altre dia diràs que no. Però és important saber-ho, perquè el dia que passi el tren, si aquell dia has dit que sí, posa't al primer vagó. I si aquell dia has dit que ni per ara, posa't a l'últim. No emprenyis els del primer, perquè anirem malament. Per tant, tots hem de saber, en tot moment, què estem disposats a fer per Catalunya. Sigui el que sigui. En termes d'economia, en termes de vida, en termes de lo que sigui. I aquí val tot, insisteixo, val tot. Perquè hem de tornar al paradigma de reivindicar la independència. Com a primer objectiu, com a essència de tot plegat. La independència primer de tot. Perquè amb la independència es aconsegueix l'amnistia. Amb la independència es pot negociar de tu a tu. Amb la independència pots reivindicar tot l'eix social que t'interessa per una societat avançada socialment. Sense la independència ni la democràcia tenim. Per tant, aquesta és la qüestió. I què puc fer jo? O què podem fer nosaltres? Treballar en tots els escenaris possibles. En tots els escenaris possibles.
Podem treballar a les associacions, podem treballar des d'un partit si el que volem és militar, podem treballar donant suport als presos i represaliats, podem treballar amb el debat constituent de Lluís Llach, podem treballar en el Consell per la República per anar fent xarxa, perquè això és el principal de tot. Penseu que nosaltres hem guanyat a l'Estat múltiples vegades. En aquest estat tan perillós, en aquest estat tan potent, en aquest tan venjatiu, tan absolutament autoritari, i que si pogués, insisteixo, se n'aniquilaria d'un plomall, en aquest estat l'hem guanyat, no dic infinites, però moltes vegades. Els últims anys, els últims dies, els dies que vosaltres heu viscut. Perquè la primera victòria de Junts pel Sí, per exemple, va ser una victòria que ells no esperaven. I allà els vam guanyar. I quan el 20 de setembre ens vam reunir davant de la Conselleria d'Economia, i vam organitzar aquella història que després ha acabat com dissortadament, com ha acabat, els vam tornar a guanyar. I quan deien que no votaríem i que no hi haurien urnes i que no faríem res, vam viure el dia més important i transcendental de la història de Catalunya en els últims 300 anys. Perquè va ser el dia que tots nosaltres ens vam empoderar. El dia que, a part d'haver-hi urnes i haver paperetes i poder votar, aquell dia vam descobrir que el veí del tercer primera pensava igual que jo. I vam descobrir que aquell carnisser que era un fatxa no estava defensant el col·legi. O vam descobrir que aquella dona que ens semblava que això de l'independentisme no en volia saber res estava defensant les urnes com jo. Aquell empoderament massiu en el que tots sense preguntar-nos de quin partit érem o què votàvem el dia de les eleccions, ens vam mirar els ulls i ens vam donar les mans i vam avançar tots plegats per defensar la llibertat i l'autodeterminació de Catalunya, aquell dia va ser el dia més gran de Catalunya en els últims anys. I no l'han pogut pair, ni el podran pair mai, com no van pair tampoc la manera de resoldre els atemptats del 17 d'agost uns mesos abans. No ho van pair, i no ho poden pair. Com no van pair el 3 d'octubre, i per això va sortir el rei de la manera que va sortir i allà va de firmar el decret de defunció de la monarquia, però bueno, ja arribarà. Això és el que tenim guanyat. I després, quan ocupen la Generalitat i fan ocupació del país i apliquen el 155 de la manera més miserable i pretenen que el 21 de desembre hi hagi unes eleccions absolutament manipulades i sense que l'independentisme pugui presentar-se de la manera lliure i democràtica que qualsevol partit té dret i qualsevol ideologia té dret a presentar-se, i que ells pensen seriosament que això s'ha acabat i que ara sí que els tenim i ara sí que els tindrem, els hi hem fet baixar el coll i encara els collarem una mica més amb el resultat electoral, resulta que perden i que guanya l'independentisme. Podem ser pessimistes. Podem ser, algun quatre dits de front té dret a ser pessimista. Davant del poder que tenim davant, l'esclat de victòries que hem fet i la capacitat que tenim nosaltres de reinventar-nos constantment, hem de fer xarxa, ens hem de conèixer més. Els d'Olesa s'han d'aliar amb els d'Esparreguera, els de les Terres de l'Ebre amb el Montsià, els de no sé qui amb els no sé quant, tothom. Tots hem de fer xarxa, i més xarxa, i més xarxa. Perquè si una cosa sap fer Catalunya, és fer xarxa. Ja ho feien les antigues professions o els oficis, que ja es van, d'alguna manera a l'edat mitjana, ja es van ajuntar. Escolta'm, nosaltres ho sabem fer. I nosaltres ja no hem de permetre segons què. I hem de lluitar per lo nostre. I hem de seguir lluitant. Per tant, tenim molt a fer. Internacionalment, avui en dia, s'està fent una feina extraordinària. Hem guanyat els tribunals a Espanya. I això tampoc ho poden tenir. I al Parlament ja se senten veus clares i diàfanes en el que ataquen directament el Borrell i que agafen absolutament solidaritat de molts altres països en aquest sentit. I deixeu-me dir una cosa en aquest camp. Jo una de les vegades que vaig ser al Parlament Europeu parlant precisament d'una possible Constitució catalana i de la dret d'autodeterminació, etc., els parlamentaris europeus em deien una cosa que vaig entendre perfectament. Ells em deien, escolteu-me, no us espereu que Europa us apoyem, no us apoyarem de la manera que vosaltres dieu que us hem d'apoyar.
perquè no hi haurà cap cap d'estat que gosi dir Catalunya ha de ser lliure quan vosaltres no ho aconseguiu. Vosaltres, perquè nosaltres ens movem, perquè nosaltres actuem, perquè nosaltres siguem proactius, primer heu d'aconseguir vosaltres fer surar una realitat diferent a Catalunya de la que Espanya ens explica. El dia que vosaltres aconseguiu en els carrers i en la societat en general i en les institucions en general fer surar una realitat absolutament diferent de la que Espanya explica, aquell dia nosaltres tenim un problema a Europa. Aquell dia nosaltres, que sabem que Catalunya és un terreny d'Europa, que sabem que els catalans són ciutadans europeus i que ens han fet surar una realitat absolutament diferent de la que diuen els seus conciutadans espanyols, aquell dia tenim un problema. I quan jo els preguntava, bueno, però hi ha el tractat europeu i el gargallo que ens diu, el margallo que ens diu... I deien textualment, nosaltres som pragmàtics, hem de buscar llavors una solució. A Xipre ho hem fet i ho tornaríem a fer. Hem de buscar sempre la solució pragmàtica. I per tant, malgrat el tractat d'Europa digui el que digui, nosaltres actuarem llavors en conseqüència. Per tant, no esperem regals de ningú. No ens els donarà ningú, ni els nostres polítics. Tot i que puguem tenir menys confiança, uns el tindran amb els uns, els altres amb els altres, i els altres amb els de més enllà. M'és igual, no entro en el debat electoral. Però és evident que si nosaltres no apretem, no insistim, no empenyem, no estirem, els polítics van a càmera lenta. I per tant som nosaltres els que els hem de donar l'energia, la valentia, el coratge per tirar endavant. Penseu quan ens deien al principi del procés... No us preocupeu, a la que hi hagi un detingut o un altre agafarà la torxa i continuarem. No hi haurà prou presons per tancar els catalans. Què va passar després? A la que hi van haver detinguts, bueno, és que no hi poden haver més detinguts, no pot ser, el país no s'ho pot permetre. Bueno, doncs jo discrepo, sincerament, des d'aquest punt de vista. Entenc que hem de seguir lluitant i entenc que hem de seguir apretant i entenc que hem de seguir estirant. I jo, a partir d'aquí... Diàleg. Deixeu-me dir l'última cosa. La taula de diàleg, el diàleg i totes aquestes històries. Mireu, jo m'he passat gairebé 50 anys de la meva vida com a professional del dret negociant. Si una cosa he fet en aquesta vida és negociar. Tota la vida negociant. I anant als plets de tant en tant i fent contractes de tota mena. Però l'essència ha sigut sempre negociar, negociar i negociar. Que jo el diàleg, i tant, sí, sempre. Que Catalunya ha d'estar sempre disposada a dialogar. I tant. Absolutament. Ho compro. Ara, Espanya dialogarà? No. Mai. Mai. Perquè s'hi juga la vida, s'hi juga la pell. L'únic moment que dialogarà és quan estigui forçada a dialogar. I com es pot estar forçada a dialogar? Que nosaltres haguem avançat tant que no es vegi... No tingui... Mireu, a Cuba... Quan hi va haver la independència de Cuba, Cuba demanava sistemàticament, durant molt de temps i durant anys, l'autonomia d'Espanya. I Espanya li deia que no, i que no, i que no. Fins que va venir la guerra i va declarar la independència. I al cap d'un mes es va presentar un representant espanyol oferint l'autonomia. Espanya sempre fa tard. Però el que no està disposat és a perdre la prerrogativa. A perdre la terra conquerida, a perdre la capacitat extractiva sobre un territori, sobre una gent, que en aquest cas som nosaltres. I, per tant, com que no està disposat a això, què ha de negociar? Perdre això. Ara, si tu el forces en una situació en la que et té més a perdre que a guanyar, o ja pràcticament ho té perdut, llavors negociarà el que sigui. Li paguem el deute, que fem no sé què, que fem no sé què. Però si això no arriba, parlar de diàleg, insisteixo, com a etiqueta, jo estic sempre pel diàleg, només faltaria. A veure, jo recentment em van nomenar cònsol major del Consolat de Mar i evidentment que estic pel diàleg, només faltaria. Ho estic sempre i sempre busco solucions. Ara, una cosa és ser convençut del diàleg i que es poden trobar solucions, i l'altre és saber que quan una persona es nega sistemàticament a dialogar i no vol dialogar perquè creu que allà hi perd absolutament l'honor, la glòria i la vida, doncs saps que aquella persona no dialoga. I per tant, el que tampoc pots fer tu, llavors, és creuar-te de braços i esperar
amb paciència de joc, el que vingui el moment en què es determini a poder decidir-se a negociar. Per tant, jo crec que tots ens necessitem. Jo m'he negat sempre a dir que aquest és un hiperventilat, que aquest és un botifler, que l'altre té solucions màgiques, que l'altre és un traïdor. Això no em serveix de res. A mi aquesta història d'enfrontaments de la xarxa, el Twitter i els partits i tot plegat, no m'interessen per res. Vull la independència. I lluitaré per la independència. I crec que si tots la gent de bé lluitem per la independència, amb independència i valgui la redundància del que pensa un i del que vota l'altre, reeixirem i ens en sortirem. I aquell dia, com un dia em deia el Vicent Partal amb una xerrada que estàvem dinant, em deia: Jordi, no t'oblidis una cosa. El dia que es aconsegueixi la independència, quan aconseguim la independència, aquell dia, aquell moment encara la veiem molt més a prop, però deia, quan aconseguim la independència, el primer diari que sortirà amb Viva la República i dirà que tota la vida ha sigut independent serà La Vanguardia. Però a mi m'és igual, em deia el Pardal, a mi m'és igual, perquè jo el que vull és la independència. I permeto que ells que pugui explicar i dir que ell ha sigut, que La Vanguardia va ser el decisiu i el que va fer la clau de volta, m'és igual, jo vull la independència per mi, pel meu país i per la meva gent. Aquesta és l'actitud que hem de tenir. Nosaltres volem la independència. Juguem-hi tot allò que nosaltres siguem capaços de jugar. Sense demanar si tu te'n jugues més o l'altre se'n juga menys. Però posem-hi. I apretem i estirem. Perquè els que siguin més pusilàmines, elevat siga Déu, ja s'hi ajuntaran després i segurament s'emportaran el mèrit. Cap problema. No en tinc cap d'inconvenient. Però vull la independència. I és evident que en tot arreu, com abans deia, i amb això ja vull acabar perquè si no us allargo massa, com us he dit, qualsevol reivindicació, la dels negres als Estats Units, la de les sufragistes, tot, qualsevol reivindicació ha costat sang, suor i llàgrimes. Però sempre hi ha hagut algú que ha cregut en aquell objectiu i que s'ha posat entre cella i cella que aquell objectiu havia de ser sí, malgrat el seu entorn li deia que allò mai ho aconseguiria. I a mi m'agrada ser d'aquests, i procuro ser d'aquests, i m'alegria molt que tots vosaltres fóssiu d'aquests. I sobretot, tenint en compte que tots hem d'actuar sempre en qualsevol escenari perquè guanyarem, us prego a tots, i permeteu-me l'última, que sigui una qüestió electoral, tot i que dic que no m'interessava, aneu a votar tots. Voteu a qui vulgueu dels independentistes, però, si us plau, aneu a votar a tots. Que ningú es quedi a casa. Ens hi juguem masses coses. Voteu els uns o voteu els altres. Jo tinc clar qui votaré, però no tinc per què dir-ho. Vosaltres voteu a qui vulgueu. Però voteu. Voteu perquè és absolutament imprescindible. I com més voteu i penseu seriosament en vosaltres mateixos, feu una reflexió de què ens ajuda més per trobar aquest camí alliberat del cap a la independència. Si ens interessa més prioritzar lo social, si ens interessa més prioritzar un diàleg o si ens interessa més prioritzar la reivindicació activa de tirar endavant, costi el que costi. A partir d'aquí, jo dono per acabada la meva xerrada, Jordi. Espero que no us hagi cansat gaire. En tot cas, estic a la vostra completa disposició per contestar o comentar o en fi, intercanviar qualsevol tipus d'opinió. Moltes gràcies a tothom. Gràcies a tu, Jordi Domingo. Puc assegurar que no ens ha decebut en absolut i que has complert totes les expectatives. A nivell personal, m'atreviria a dir-te que no m'has reobert cap ferida, però jo, que sóc un entusiasta de repassar punts bàsics de tant en tant, perquè si no, inclús aquests, per bàsics que siguin, s'obliden, això que has dit del todo está atado y bien atado, jo sóc dels que me'n vaig enfotre i molt de temps. I la vergonya de no haver-ho vist m'acompanyarà tota la meva vida, perquè verdaderament
ens van fotre un gol per tota l'esquadra i hem de procurar que això no passi mai més a la vida. Això des de l'home. Respecte del respecte de tots i cap a tots, et diré que, val, d'acord, però que hi ha un tipus de gent, i en conec molts, que em fa por. I em fan por gent que quan parlen amb mi són molt independentistes, amb mi i amb qui sigui, però és que ni tan sols s'atreveixen a contestar un WhatsApp, ja no dic de posar-lo, o un mail, perquè no els identifiquin o no consti que un dia van dir, van fer no sé què, perquè tenen una por enorme i es consideren molt llestos i són els que diuen jo sóc molt llest i jo sé nedar i guardar la roba perquè després si això no surt bé, doncs escolta'm a mi que no m'enganxin per cap cantó. La veritat és que aquesta gent em fot més poc una pedregada, ho tinc que reconèixer. En fi, i no sé què podem arribar a fer per donar, per capgirar aquest tipus de personatges. Però, en fi, estan aquí, com tu deies, i el que importa és que els que som fidels a les nostres idees no les deixem mai i seguim apretant i apretant i apretant. Això de saber. Tenim el xat a l'amic Miquel Elvira, que diu, senyor Jordi Domingo, què fa a banda de la por que davant l'objectiu més important de país la gent tingui un pensament tan divers? A veure, jo no sóc un psicòleg i per tant no puc contestar amb rotunditat. Penseu que a la Guerra Civil també hi havia qui deia que s'havia de guanyar, que s'havia primer fer la revolució i deixar i no la guerra, i els que deien que s'havia de guanyar primer la guerra i després fer la revolució. I al final, barallant-se uns amb els altres, es va perdre la guerra i la revolució, evidentment, no? Per tant, no ho sé el que fa Catalunya, que jo me l'estimo molt i que crec que té un país extraordinari. I penseu que jo ara que he conegut el Consolat de Mar, us asseguro que se'm posa la pell de gallina veient el que... I un dia, si voleu, farem una xerrada sobre el Consolat de Mar, perquè és una cosa extraordinària conèixer el que es feia i el que es pot fer i tot plegat. I estaré encantat de la vida, si Jordi voleu algun dia, de parlar-ne. Però, dit això, el país és molt bo, la ciutadania també és molt bona. Ara, també hi ha moltes mesquineses i a vegades som una mica excessivament individualistes o excessivament regne de taifes o excessivament de la casa i l'hortet. I llavors ens enfrontem absurdament, perquè jo crec que si poséssim realment l'objectiu essencial primer de tots i tots anéssim a una, com vam fer l'1 d'octubre, penso que reeixiríem amb molta més facilitat. Sí. O bueno, si l'altre no sé explicar-ho. Ja. Bueno, doncs això que dius a la conferència sobre el Consolat de Mar, no solament ja t'agafem la paraula, sinó que t'amenacem seriosament de visitar-lo. Perquè, sí, perquè resulta que nosaltres també fem sortides. Vinga, perquè nosaltres no solament fem conferències i taules, sinó fem sortides. Passa que ara no en podem fer. La primera que tenim prevista és anar al Museu Romà de Badalona. Però la segona que teníem prevista, i això està escrit fa mesos, era anar al Consolat de Mar. Hombre, mira, aquí sí. Tens el cònsol major. Molt bé, doncs estem encantats que així sigui. En Josep Maria Reixart diu, senyor Domingo, qui jutja els jutges? I qui vigila els policies? Aquí, això, el Lluís Carreras, que és constitucionalista de pro i professor de dret polític, si no m'equivoco, o no, el germà, però bueno, és igual. En qualsevol cas, ella... No, i tu també, ell en sap més que jo. Però vaja, els jutges, certament, no el jutja ningú, excepte el Consejo General, però, esclar, i el Tribunal Suprem, també, òbviament, però, esclar, les experiències que hem vist... Jo n'he vist molt pocs de jutges condemnats, diguem-ho així, molt pocs, o separats, n'he vist poquíssims, eh? Em vaig veure dos a Barcelona, recordo molt el començament de que jo exercia professionalment, molt a l'inici de la democràcia, molt a l'inici de la democràcia, i que el Lluís de Carrera segurament se'n recordarà perquè eren el García Labernia i el Penalba, que eren dos jutges que en aquell moment els van acusar de corrupció i efectivament van saltar dels jutjats. Però jo n'he vist molt pocs de condemnats, molt pocs de condemnats. Però
Vaja, jo no en recordo cap. Personalment, jo no en recordo cap de condemnat. De perseguit en el sentit de jutjat i tot plegat, sí. Bueno, hi va haver també... Bueno, el Garzón també l'han perseguit. També van perseguir en aquell altre l'Elpidio. N'hi han hagut alguns de condemnats. Ara que vaig fent memòria, n'hi han hagut alguns de condemnats. Però fixeu-se que en aquests casos ha privat molt més el principi d'oportunitat política que el principi de legalitat. És a dir, el sens perjudici de que probablement hi ha hagut jutges, bueno, no probablement, hi ha hagut jutges que han prevaricat, pur i simplement. Però en els casos que ara comentava, hi ha hagut més factors polítics que no factors, diguem-ne, de criminologia stricto sensu. Sí, segur, perquè amb el cas del Penalba el van condemnar perquè en el fons es va ficar el dit on no tenia que fer-ho. Ho va fer sobretot amb la família Rosal, que eren cosins dels totpoderosos a l'època Bertrans, que van anar a col·legi amb mi, i per això ho sé molt bé, saps? O sigui, aquest es va ficar on no tenia que haver-se ficat. Eren massa poderoses aquestes famílies per ficar-se amb ells. O sigui, el que tu ja enquadra el que tu dius. Sí, sí, molt bé. Bueno, teniu alguna pregunta, els que esteu aquí en pantalla? Joves, jovenetes, tots? Va, jo he escrit una pregunta. Podem confiar en el TDH? Ah, sí, perdona. Ells són els que... En el Tribunal de sí. Drets Humans? Sí, Lluís Bassas diu, podem confiar en el TDH? Ells són els que esmenaran el mal fet per la justícia espanyola? A veure, el problema està en que, molt bé, jo penso que efectivament tot el que sigui la justícia europea i el Tribunal de Drets Humans ens en sortirem. Jo penso que ens en sortirem. I de fet ja ens n'estem sortint amb el Puigdemont i amb la Ponsatí i amb el Lluís Puig i amb el Toni Comín. Tota aquesta colla se'n sortiran. Ens n'estem sortint. Llavors, el problema és, primer, el Tribunal Constitucional espanyol està retenint absolutament el tancar l'expedient a Espanya perquè això no vagi d'entrada en els tribunals europeus. Això és una primera consideració que s'ha de tenir present. I, per tant, el problema és quan tardarem en tenir un èxit? I després, de què servirà tenir un èxit o quina eficàcia concreta tindrà? Això jo no sóc un especialista, també haig de dir-ho, amb el que és els tribunals europeus. No m'hi he ficat i no sóc un especialista, però la pregunta que jo em faig és aquesta. Sempre me l'he fet des del primer dia, quan abans de jutjar-los. Jo sempre deia, els hi cauran de l'ordre de 15 anys, que la gent em deia, i ara 15 no se'ls trauran, i el problema és que després arribaran a Europa i tal i qual, i com a mínim 8-9 anys a la presó se'ls hi passaran segur. Aquest va ser el meu pronòstic abans de començar el judici. Llavors, la veritat és que, desgraciadament, el pronòstic no el canvio, vull dir, no el canvio en absolut. I, de moment, la prova és que Europa no s'hi ha pogut arribar gairebé mai, de moment. Bé, jo defenso, de totes maneres, i no sé si va ser casualitat, ho varen pensar o no ho varen pensar, però jo penso que, per mi, per la desacreditació i, per tant, el triomf final sobre Espanya, és fonamental la pinça que s'ha format entre els presos polítics i els exiliats. Tan importants són uns com els altres. Si es haguessin exiliat tots, no haguessin viscut el judici farsa, que ha estat un espectacle importantíssim per prendre també consciència del mal que és capaç de fer l'estat espanyol, i si es véssim quedar tots aquí, no tindríem la veu que tenim a Europa. I al cap de la fi, mira, hem aconseguit tenir tres parlamentaris clarament independentistes perseguits per la justícia espanyola en el Parlament Europeu. És a dir, jo penso que aquesta pinça és una pinça a la qual Espanya no se'n pot escapolir. I realment, amb els presos aquí a casa nostra, perquè mira, la Tamara, etcètera, tots aquests independentistes, o sigui, tots nosaltres els que estem perseguits, etcètera, som anònims.
ara tenir un vicepresident, tenir una gent que són clarament figures, aquí, doncs, jo penso que té una importància cabdal de cara tant a la població interna, pròpia d'aquí, com a fora. No? Per tant, jo penso que aquesta pinça és molt bona. No sé el que penses tu. Jo t'admeto el criteri pinça, que ja m'agrada com a concepte, però jo crec que això és un altre debat, eh? Perquè un altre debat que ens pot durar dues hores. Perquè calia que fossin tants a la presó. Calia que s'entreguessin tants? On on n'hi havia prou per demostrar la criminalitat d'Espanya? Això, primera pregunta que jo em faig. No tinc resposta, eh? És a dir, cal sacrificar voluntàriament, eh? Cuidado, una altra cosa, els que s'hagin enganxat al carrer tots un dia que no s'ho esperaven. Això ja és una altra història. Però anar-se a lliurar a Madrid per tenir un exemple... Jo tinc els meus dubtes. No dic que ni que sí ni que no, tinc els meus dubtes. I després, el tipus de judici que es va fer va ser el més correcte per reivindicar davant d'Europa i del món la injustícia espanyola? També tinc els meus dubtes. No vull entrar massa, perquè tinc... A més, jo ho he discutit, ho he parlat amb els companys que van portar els judicis. Alguns d'ells em reconeixen explícitament que es van equivocar, i altres no ho veuen tan clar. Però, bueno, veus? Igual, és una opinió. Però vull dir que tot ha sigut molt dolorós i de tot se n'aprèn i de tot, tot ho hem d'utilitzar. I la situació és la que tenim i, per tant, utilitzem-la i fem pinça. Això és evident, eh? No, això no ho negaré pas. L'únic que, ja que m'ho preguntes, jo també em faig una pregunta, eh? Ni que sigui interna, de dir, ostres, valia la pena. En altres paraules, ara imagineu-vos que tots vosaltres aquesta nit us diuen ara, escolta'm, aquesta nit us vindran a buscar a casa. I us detenen, i faran un judici per haver estat a aquesta conferència, igual us cauen 10 anys. Noi, jo possiblement la recomanació que us donaria jo fujo. Marxar, m'entens el que vull dir? Probablement. Ara, si un aixeca el dit i diu, no, jo vull fer de màrtir perquè quedi clar, doncs molt bé, Jordi, t'ha tocat a tu, vinga, som-hi. Ja et defensarem. Però per això dic que a vegades quan jugues amb la repressió, però dic que havíem viscut a la clandestinitat, tothom sabia que anar a la policia a entregar-se no es feia mai. Havien de venir a buscar a casa o allà on t'amagaves. No, ningú donava facilitats. Si t'enganxaven era una pega i a partir d'aquí actuaves en conseqüència, evidentment. I cuidado, quan et detenien, des del punt de vista de capacitat de decisió política, passaves a ser un zero. Perquè s'entenia que estaves sota el xantatge i eres un hostatge de l'Estat o del règim i que, per tant, la teva opinió política deixava de valdre absolutament res. I això aquí també ha sigut diferent, excessivament diferent, a parer meu. Sí. No. El Lluís demana la paraula, Jordi. Digues. No us sento, eh? No us sento, Lluís. No se sent res. Josep Maria. Ara sí. Has agafat tu l'hospedador, ara. Josep Maria Richard, has agafat tu l'hospedador, no? M'has escrit això. Hola. El Lluís Carreras volia parlar i no se'l sent, eh? Sí, pues no entenc. Espera't un momentet. Un momentet, sisplau. Ja, Maria Richard, em sents? Algú ha passat, eh? Alguna cosa sí, ha passat. Sí, que em sento, però el Lluís de Carreras té el micro obert. Té el micro obert? No ho entenc. Jo també, és que té el micro... Lluís, tens el micro obert. Espera't, el truco, si en cas. Espera't, a veure. És que per això no sabia què fer, perquè ja l'ha obert ell, el micro. Lluís, pots intentar parlar? Marxat.
L'estic trucant, no ho sé, ara ha desaparegut d'aquí de pantalla, però l'estic trucant, no sé si em podrà respondre o no. Sí. No. Ah, a veure. Vale, pues t'esperem. Vale, d'acord. Vinga, d'acord, els hi dic, sí. Bueno, canvia d'ordinador perquè això de parlar i que no se'l senti, amb aquest ordinador que estava ara li ha passat a 3 vegades. Llavors s'han anat a canviar d'ordinador i considera que dintre de 3 o 4 minuts segurament ja estarà en forma. Mentrestant, qui més té preguntes? A veure, Pep, per tots, arribada la independència, tenim prou jutges per tirar endavant? Sí. En falta, o sigui, a veure, això el Santi Vidal ja en el seu dia va fer un estudi molt pormenoritzat i que va analitzar la plantilla i, bueno, això també li va costar el que li va costar, no? Però va analitzar la plantilla per saber exactament qui es podria quedar i qui hauria de marxar, diguem-ho així, o que ell no voldria continuar. I em sembla recordar que n'hi havia uns 750 que podien perfectament quedar-se o que ells estarien disposats a quedar-se. Llavors en faltaven, però aquests que falten es poden cobrir d'entrada amb interins i amb mediadors i amb gent que pot accedir a la judicatura per mèrits en un moment determinat. Vull dir que no seria el gran drama, aquest no seria el gran drama. És evident que és, depèn, esclar, depèn de la gent que marxés, no? Però costaria una mica agafar ben engranat el sistema, però es podria garantir que hi haurien prou jutges. Perquè se suposa que els que no són catalans potser molts marxarien, oi? Sí, esclar, depèn. Hi ha alguns que no, però altres que sí, efectivament. Fins i tot algun català també marxaria. Potser sí, també, no? Podria que no passi com... Jo tinc un molt bon amic, mosso d'esquadra, i és un home que té molt de mando, i m'ha confirmat més de 4 vegades que déu-n'hi-do lo farcits que estan d'ex-policies i ex-guàrdies civils i ex-tot. I tant. I aquest podria ser un problema que també es podria transportar poder a la judicatura, no? Que es quedessin per fer la guitza. Sí, no. I bueno, doncs... Puc fer una pregunta? Claro, faltaria més. No, però és que he aixecat la mà. Tu entra. Vale. Jordi, llavors, sobre quan ja tinguem la república, els jutges que es quedin, no? No se'ls hauria de... Seria possible fer-los una mena de prova... perquè que passessin un control de qualitat democràtic, perquè està clar que ara mateix no, els jutges espanyols, o molts jutges espanyols, no compleixen el mínim, o sigui, de respecte o coneixement dels drets humans, per exemple. És possible això? Aviam. Jo penso que... Primer vull fer la distinció que ja he fet abans, però la reitero. Cuidado quan parlem dels jutges com si fos... un global i que el mateix saqui cap tothom. Els jutges n'hi han de molt bons i molt democràtics i molt defensors dels drets humans, especialment en el que és els jutjats de primera instància i instrucció. N'hi ha alguns que no, però molts que sí. Per tant, vull dir, i que són bons professionals i excel·lents. Vull dir, en aquest aspecte no ens podem confondre. I, evidentment, a les cúpules és on realment s'aglutina més el que és el carcomen, diguem-ho així, no? I aquí sí que hi ha... s'haurà de fer una depuració, també és evident, Vull dir que el que abans ens queixàvem de la transició espanyola, en el seu moment tampoc podrem dubtar aquí a Catalunya. Vull dir que el que es vulgui quedar, efectivament, haurà de tenir com a mínim un currículum de protecció dels drets humans i dels drets fonamentals, això és evident, perquè si no els té, si realment el seu historial és absolutament... corull de transgressions d'això, és evident que se l'haurà de convidar a marxar o jubilar o el que sigui, és obvi.
que diguem, no, és que a partir d'aquí farem un examen. Jo prefereixo més parlar de currículum, veure el currículum, que per tant ja l'hauran demostrat, però pas fer-los un examen que tothom el pot contestar de la manera que més li plagui. No? Ah. Per tant, jo penso que cadascú se sembra el seu futur a través dels seus actes. A mi, si demà, i no és el cas perquè jo no tindria ni l'edat, però vull dir, si demà algú em digués no, és que el senyor Domingo ha de ser president del Tribunal Suprem o Superior de Justícia de Catalunya, home, no cal que em preguntin segons què. El que han de fer és veure qui he sigut, què he fet, com me l'he jugada o què tal. A partir d'aquí no hi ha dubte. I si tenen dubtes, millor que no em nomenin. I ja està. Vull dir, així de clar. Però si em fan un examen per dir, bueno, a veure, el pedigrí de catalanitat, doncs malament anirem, perquè a més, això ni vostè ni jo podem garantir-ho, diguem-ho així, no? Vull dir, no, tindrem fins i tot criteris diferents a l'hora d'aplicar-ho. Per tant, jo crec que el currículum ens ensenya cadascú, els fets ens demostren el que és cadascú, per a bé ni per a mal. Clar que sí. Què, Lluís, ha aconseguit connectar? No, ja veig que no. De moment, a veure... No ho sé. A veure si pel seu sant li porten un ordinador o alguna cosa. Ara que han passat els Reis, li podien portar els Reis. Exacte, li podien haver portat els Reis, l'ordinador. Però bueno, és estrany. En fi... Ara s'incorpora en Lluís de Carreras. Ah, molt bé! Sí, home, ben. Benvingut, hombre. Lluís, vinga! Ara no té el micròfon posat. Ara no té el micròfon. Ara sí. Molt bé, Lluís, vinga, t'esperem. És que a vegades he de fer equilibri si me'n vaig amb un altre, que aquest funciona sempre. L'altre a vegades falla. No sé si fallàveu vosaltres o fallava jo. No, jo a veure, com que el Jordi sap bastant el que passa per Europa i té experiència amb això... Ah, jo li vull dir que estic totalment d'acord amb el que ha dit, a més, és que el veia ja en aquell temps, dels anys 70, no?, que parlàvem de tot això. I bueno, m'ha fet gràcia i il·lusió que parlés de coses que jo vaig veure en aquell temps, quan era jovenet. I, esclar, llavors a Europa hi havia doncs, un mercat comú en aquell moment, em sembla que era, en què hi havia gent doncs, bastant apreciable. Vull dir, no sé, hi havia el Willy Brandt, hi havia no sé, el mateix De Gaulle, diguem, Schumann, és a dir, tota una sèrie de gent que havia fet la comunitat europea, o llavors el mercat comú, o com es digués llavors Unió Europea, que ho deia, clar, era gent amb molt prestigi. I, a més, que això es feia per acabar amb dues guerres mundials que hi havia hagut a Europa i es feia per unir la Unió Europea a base dels drets humans, sobretot dels drets humans. Esclar, en aquest moment, la comunitat europea ja no és això, més és un club més aviat de gent que el que va fer és economia i això em preocupa. Perquè llavors, quan es va acceptar, diguem, el règim del 78, tothom deia, bueno, és que Europa ens salvarà si aquesta gent... Clar, Europa... Llavors no passava res, llavors no hi havia problemes. Ara hi ha problemes, però és que ara ja no tenim Willy Brandt, ni tenim Schumann, ni tenim doncs, els italians, per exemple, els polítics italians, Gramsci, tot això... Bueno, Gramsci era la persona que portava, diguem, tota la part de... Perdoneu un moment. Ullà, és que dic que així no l'havia de dir. Llavors pregunto, per arribar a Europa, a que Europa faci que Espanya s'espanti, nosaltres primer hem d'espantar amb Europa, per, tal com deia el Jordi, i l'hem de posar en un punt en què sigui necessari que Europa reaccioni. Perquè si no tenim Europa, si no tenim
un reconeixement, difícilment tindrem la independència. Llavors jo pregunto, amb aquest nou model que hi ha europeu avui en dia, que no era el model d'aleshores, que era un model molt democràtic, ara el veig més un model molt econòmic, massa econòmic, no sé si el Jordi Domingo ens podria dir si veu si això pot tenir problemes per nosaltres, perquè si van més a l'economia que als drets humans o tot el problema que tenim en aquest moment de repressió, etc., doncs ho tindrem més difícil. I llavors m'agradaria que el Jordi Domingo fes una mica d'explicació de com ho veu ell, que coneix més la Unió Europea. Aviam, home, ho has explicat molt bé, vull dir, perquè està, quan tu parles d'aquesta gent que tenia el prestigi, a part de prestigi, probablement el gran prestigi els hi venia precisament que havia fet la lluita contra el feixisme, i tots ells eren homes sorgits de la controvèrsia amb el feixisme i el havien vençut. I precisament per salvar la gran massacre europea, com tu has dit, de les dues guerres mundials, que va haver una mortandat brutal, doncs realment fan la declaració dels drets humans, vull dir, fan la declaració i miren de tot, vull dir, a partir de Nacions Unides, evidentment. És evident que avui Europa no té res a veure amb això, no té res a veure amb això, i que Europa avui ha convertit la Mediterrània en un cementiri, per exemple, sense cap mena d'escrúpol, sense cap mena de cura. Vull dir que la Mediterrània és un cementiri permanent, doncs bé, bueno, doncs, a la vàgica Déu. Que s'han de comprar a Turquia espais per retenir allà la gent, doncs espai, s'ha acabat. Que s'han de disparar la gent que tracta de traspassar la barrera d'Algeciras, doncs es fa i s'ha acabat el broc. Per tant, Europa poca cosa té que veure amb el que la defensora dels drets humans, etc etc etc. Jo confio, de tot moment deixa'm dir-te una cosa, Europa reaccionarà, tal com jo deia abans, quan tu els hi posis una realitat diferent. Això és veritat, perquè aquesta realitat diferent que tu els hi posis al davant els afectarà directament a l'economia. Si tu, per exemple, demostres que tu domines el territori català i que en realitat Catalunya està dominada per els catalans, és evident que això els hi posa en risc una sèrie de qüestions que els hi toca a la butxaca i que, per tant, ells han de mirar de resoldre el més aviat possible. Ara, dit això, deixa'm també dir una cosa, que el reconeixement ens vindrà de Nacions Unides, no d'Europa. Això també m'ho van advertir al Parlament. Em va dir, no s'equivoqui, eh? Aquí els que els han de reconèixer com a nació és Nacions Unides, no som nosaltres. Mira, jo ara, perdoneu, i això ho dic així amb la boca petita, perquè tampoc no és el gran projecte per part meva, però bueno, en tot cas hi ha coses que no es poden explicar. Però jo quan havia agafat el Consolat de Mar i que m'havia donat compte de l'enorme transcendència universal, quan el Ramon Tremosa diu, i ho va dir abans de ser conseller, jo tinc dues frases, una del Ramon Tremosa i una altra del Pepe Cedillo, que ja el coneixeu, que havia sigut l'home de l'urbanisme quan hi havia el Pasqual Maragall a l'Ajuntament. Ells tenen dues frases que jo he fet meves, els hi he manllevat amb permís d'ells i que jo utilitzo moltes vegades quan vaig por ahir a parlar del Consolat de Mar. El Tremosa diu, el Consolat de Mar és l'aportació catalana més important, o sigui, l'aportació més important de Catalunya a la història universal, a la humanitat. Això és el que diu Tremosa. I el que diu la Cedillo és, el Consolat de Mar és la capçalera geoeconòmica dels països catalans. I també és veritat. Què vull dir amb això? Si nosaltres entrem, i no vull ara entrar en la conferència del Consolat de Mar, però veiem que el Consolat de Mar, a través del que és la diplomàcia soft de la... Bueno, no, deixa'm anar a una altra banda. El Consolat de Mar, a través del que és el comerç, va fer el llibre del Consolat de Mar, avui el llibre del Consolat de Mar, que va ser el bressol del dret marítim internacional i que està reconegut al món, i que tot el dret marítim internacional, que no vol dir tan sols mar, sinó que vol dir terrestre i que vol dir aeronàutic, funciona bàsicament amb les normes que els catalans vam fer.
això és una evidència i que està reconegut a tot el món. Però és que llavors va muntar 80 delegacions a tot el mar Mediterrani, que era el món, i després 120 a la resta del món quan es van obrir cap a l'Atlàntic. Això ha sigut el Consolat de Mar i moltes altres coses més. La Lliga Hanseàtica neix com a contrapunt al Consolat de Mar i neix perquè se n'adonen que el comerç dels catalans en aquell moment es fa dominant a tot el món i ells se'l creen, els comerciants del nord, per intentar. I hi ha un monjo que és el Francesc de Ximenis, que, vinculat al Consolat de Mar, que estableix les rutes que han d'anar de nord a sud i de sud a nord, geogràficament correctes, perquè les mercaderies no es malmetin per viatjar amunt i avall. Tot això és el Consolat de Mar, tot això és la nostra història que ens han amagat. Aquesta és la història, com de moltes altres, d'Arnau Mir de Tos, de l'Abat Oliva, no sé què, no sé quantos. Hem après el Don Pelayo i no sabem tot això. Llavors, què vull dir? El Consolat de Mar, per exemple, ahir jo vaig tenir l'honor, o abans d'ahir, de rebre el president Torra al Consolat de Mar, i vam estar parlant molta estona. Vam coincidir amb una cosa, perquè jo li vaig presentar un projecte que tenia entre seia i seia i tal, i ell em va dir que jo hi crec amb aquesta diplomàcia soft que tu expliques. Perquè a vegades si ens centrem només en la diplomàcia de política, estrictament política, i no ens n'adonem que el fet que tinguem els millors restauradors del món és importantíssim, que tinguem grans cantants, que tinguem grans... el que sigui, és brutal. I el comerç és un dels elements que lliga més les societats, les cultures, les llengües, les interrelacions humanes. I si tu tens una bona relació a través del Consolat de Mar, per exemple, des d'Alexandria a Nova York i de Nova York a Londres i de Londres a Rotterdam, és evident que Catalunya és molt més coneguda al món. I és evident que té molta més empatia al món. I és evident que té molta més solidaritat al món. I és evident que hi ha més predisposició al reconeixement al món. I, per tant, si nosaltres som capaços de traspassar la idea de Catalunya, el que és Catalunya, el que representa Catalunya i el que es fa des de Catalunya i el que vol Catalunya arreu del món, és evident que tota aquesta diplomàcia soft, per dir-ho d'alguna manera, és la que probablement ens donarà més pes específic de reconeixement a Nacions Unides que no pas la estricta diplomàcia política. Ojalà. No sé, probablement m'hi ha anat una mica del que tu m'has preguntat, però la síntesi és que Europa no és el mateix, efectivament, que li hem de presentar una realitat diferent a l'actual i això que jo ara explicava pot ajudar a presentar-li aquesta realitat diferent. Sí, però únicament deia que és més fàcil que comencem a negociar amb algun país europeu, que a més estem en una economia conjunta, etcètera, etcètera, i això, és clar, a Nacions Unides arribarà quan hi hagin alguns estats que ja ens hagin reconegut. Probablement. I és clar, hauríem de buscar el sistema perquè algun estat europeu i que siguin estats tradicionals, que no siguin els estats que venen de la Unió Soviètica. Vull dir, algun estat important, no serà França, evidentment, però si fos Alemanya, o inclús si ens reconeguessin, encara que ara després del Brexit ja no està en la Unió Europea, doncs el Regne Unit, per exemple. O si Escòcia és un estat independent d'aquí un temps, després del referèndum, doncs, començant per Escòcia. Clar, a partir d'aquí, ja no sé si pot haver-hi un efecte dominó, és possible, encara que sigui lent, i és clar, fins que el reconeguin alguns estats, és difícil entrar a la Unió Europea, dic a l'ONU, no? A Nacions Unides. Però bé... Bueno, sí, el que passa és que això a vegades succeeix una mica a l'atzar, Vull dir que a la que te'n reconeix un ja automàticament... El Partal també recordo una vegada que explicava quan ell havia estat, no sé si parlava de Lituània o de Letònia, una d'aquestes dues, que un dia m'explicava, dius que aquell dia estàvem tancats al Parlament amb el president i tal i qual i rodejats de tancs soviètics. I de repent l'avisen que per parlar per telèfon i quan va tornar a entrar torna amb la cara absolutament blanca.
I clar, li vaig preguntar, però què passa, que entren els soviètics? I va dir, no, m'ha drogat el Jacques Delors, que llavors era mercat comú, era Europa, i m'ha dit que ni se'n sacudeixi declarar la independència, que Europa no reconeixerà i que els girarà absolutament l'esquena. I així s'estem. Aquella nit van declarar la independència. Sí. A les 72 hores, Europa els reconeixia. Sí, sí. Sí, sí. Per tant, les coses van com van. És això, quan imposes una realitat, quan imposes una realitat és quan tens possibilitats. Probablement, probablement, i vés a saber, perquè aquestes coses són entelèquies, i ara tampoc és un oportunisme inconmensurable afirmar-ho així. Però si a nosaltres a l'octubre del 17 haguéssim continuat amb la això, potser sí que hagués sigut un bany de sang, o potser no. Però possiblement algú s'hagués vist obligat a moure el tablero, m'explico. I en canvi, com que no va passar res, doncs ningú va moure el tablero, ningú va moure fitxa. Sí, a veure, en Josep Maria Reixart doncs posa sobre en qüestió el tema de l'afer intern d'Espanya després de lo del Borrell, i que si creieu que això s'ha convertit de veritat en un problema europeu. Arrel d'això, eh? Home, jo no sé si s'ha convertit ja en un problema europeu, però que va camí de convertir-se, sí, perquè evidentment les diplomàcies, sigui l'espanyola, sigui l'alemana, sigui la francesa o sigui la de la Unió Europea, no li interessa mai fer el ridícul. Aquesta és la pura realitat. I si una cosa va fer Borrell a Rússia, va ser el ridícul més escandalós del món. Però, a més, amb tema de drets humans i, a més, amb un enfrontament absurd amb Rússia en aquell moment. I aquestes coses és evident que laminen el prestigi. Són decisives. Sí, perquè avui Espanya està en fallit actualment, ningú ho dubta. Ara, quan acabarà caient? Vés a saber. No ho sé, però que està en fallida econòmica, que la monarquia està absolutament degradada, que la justícia ja no cal ni dir-ho, etc etc etc, i podem anar repassant, i que està en els pitjors llocs de la Covid, de la gestió de la Covid, que està en pitjor lloc de tot això. Espanya ho és. N'hi ha prou això perquè demà passat ens llevem al dematí dient que Espanya ha caigut? Evidentment no. Ara hi haurà un moment que hi haurà l'última fitxa o l'última gota que podria propiciar precisament això. Però això és tan important, i vinga, i vinga, i vinga, i no cedir. La raó. He llegit avui en algun lloc que el Rusi ha tornat a parlar dels catalans. No ho he llegit, no ho he vist. Sí, sí, es veu que avui hi ha tornat aquell, saps? Li va trobar gust. Més preguntes? Bueno, sembla que no n'hi ha més, Jordi, que ja ha sigut molt. T'agraïm moltíssim. Has colmat de sobres les esperances que teníem posades en la gratificant d'aquesta xerrada teva. I res, prometre't que l'amenaça de que vindrem al Consolat de Mar la complirem absolutament. Us gravarem molt de gust. I, bueno, anunciem. Molt bé. I abans d'acomiadar-me, com sempre faig, la meva obligació és fer una mica de publicitat del que fem, que dilluns que ve hi seré jo, perquè estrenem una sèrie, diguéssim, nova, que la farem cada mes, que són les llunacions. Ara parlem d'astrologia, Jordi? Perquè cada mes el Sol i la Lluna s'ajunten i a partir d'aquí doncs, procurem intentar veure què passarà a tots els signes. Això ho farem el dilluns. Ho tenia que haver fet ahir. Però com que abans d'ahir la Carme Rossinyol ens va fer el vaixell fantasma i avui hi havia el Jordi, i a mi tres seguides em va semblar que era massa tortura per vosaltres. I llavors ho he passat el dia 15, el qual a mi em anirà molt bé, perquè el dia 15 us podré adivinar què ha passat a les eleccions, que serà fantàstic, quedaré molt bé. Ja haurem passat, no? I ja està. I l'altre diumenge tornarem a tenir amb nosaltres a la nostra estimada Helena Herenstadt, que ens parlarà sobre el rei Artur.
aquesta, que els que no ho sabeu, que sapigueu que fa esoterisme, però seriós, absolutament seriós, profund i molt, molt instruït. I, bueno, doncs d'això ja no em queda res més que acomiadar la sessió. Moltíssimes gràcies, Jordi. I desitjar-vos un bon cap de setmana. Gràcies, doncs. Gràcies a tots i gràcies, Domingo. Adéu. Gràcies. Gràcies. Molt bo. Adéu. Adéu. Gràcies.